Bon vespre i bones festes. Unes festes que ja tenen aquí el cap d'any. Un moment on tots tenim noves il·lusions, nous propòsits, forces renovades per un nou any. Vull compartir amb vosaltres aquests moments de festa que segurament passaràs amb la família i els amics. Moments també per fer balanç i per mirar cap al que ve. Moments per estar junts com a societat, per estar també amb els que ho estan passant més malament. Perquè l'economia està millorant un poc les coses, però jo som ben conscient que no poden descansar fins que les coses vagin bé a la majoria de la gent. El més important és la feina, i per això han de treballar, perquè la gent jove en trobi, perquè els majors la recuperin, perquè el gruix de la nostra societat arribi bé a final de mes. La meva obsessió és anar teixint per viure tots un poc millor el 2016. Des del canvi polític del passat mes de maig, hem anat fent passes des d'aquesta sala del Consell de Govern. Cada divendres prenen decisions que t'afecten directament. Aquí hem decidit obrir els centres de salut l'hora baixa, començar el curs escolar amb 364 professors més, tornar a la targeta sanitària, ajudar a la inserció laboral dels joves i dels majors de 45 anys, garantir amb un salari una vida a les persones que no poden arribar a final de mes i que, a més, tenen fills al seu càrrec. Gairebé 6 mesos amb mesures de rescat per la ciutadania, per millorar l'educació, per la sanitat, per crear ocupació de qualitat, per ajudar la gent que té dificultats. Són mesures per millorar la vida de la majoria de la gent que viu a Balears. Mesures que hem pres pensant en tothom. Pensant en tothom, pensant en la pluralitat de la societat de Balears. Hem pres decisions com deixar sense efecte el TIL i hem derogat la llei de símbols. Pensant en tothom, hem pres mesures d'urgència a Eivissa i a Menorca pels problemes de depuració d'aigües que tenim. Hem posat en marxa polítiques per millorar les condicions laborals de molts de treballadors i treballadores d'aquestes illes. Hem arribat a acords amb els agents empresarials i sindicals per millorar la qualitat de l'ocupació a les 4 illes. Hem millorat les condicions laborals i professionals de milers de treballadors públics. Pensant en tothom, per primera vegada hi ha un periodista en actiu que dirigeix una radiotelevisió pública al teu servei. Pensant en tothom, hem acordat amb els presidents dels consells de totes les illes millores de finançament que vos afectaran directament. En 6 mesos hi ha una nova forma de governar. Han canviat la forma de fer política perquè tu així ho hares demanar. I ho hem fet en 3 principis: diàleg, participació i negociació. Però vull tornar al més important, el que més et preocupa, la feina. La teva, la dels teus fills, la d'algun familiar o amic de més de 45 anys, la feina de la gent que estimes, de la teva gent. I aquest és un gran repte del govern, però també de tota la societat. Tenim una gran indústria, el turisme, que ens aporta riquesa, que ens aporta ocupació, que ens aporta recursos, però hem de complementar aquesta indústria, hem de millorar la nostra oferta gastronòmica, cultural, del medi ambient, en la nàutica, en l'esportiva. El turisme ha de seguir sent el motor, però hem de sumar noves coses. Hem de millorar el transport aeri, en innovació, hem de millorar en educació, formació i noves tecnologies, en capacitat de sortir a fora. I el govern ha de ser una palanca per millorar el model productiu. Hem de teixir tots les illes del futur i ho hem de fer junts. Des del petit empresari que té una petita tenda o el que té una empresa amb 25 treballadors, des de la universitat o el Parc Vic i, per supost, des del govern. A partir d'ara tenim 4 anys per endavant per construir un nou entorn econòmic on es premiï la bona feina, la gent que té idees i a les empreses que generin feina en les millors condicions. I tenim un altre repte que hem d'afrontar com a societat. Necessitem treballar per un nou model de finançament que ens permeti millor educació, millor sanitat, més recursos per infraestructures, recursos per innovar i per ser més productius i competitius.
En 6 mesos han aconseguit 322 milions d'euros batallant cada dia amb el govern d'Espanya. L'any que ve hem de seguir reclamant cada dia per millorar la nostra situació pels propers anys i estic segura que ho farem possible. Sé que aconseguir un millor finançament és un camí llarg, una lluita per aconseguir unes illes on de veritat funcioni la igualtat d'oportunitats, perquè el gran repte és la igualtat. No ha d'importar si tens dobbers o no, si vius a Mallorca, Menorca, Eivissa o Formentera, si ets un home o una dona, si has nascut aquí o a 10.000 quilòmetres. Lluitam perquè tinguis les mateixes oportunitats per aconseguir el que necessites. Si vosaltres començau aquest 2016 amb noves il·lusions, amb ganes d'obrir un nou any, nosaltres tenim una agenda de canvi basada en un marc d'estabilitat que és el pressupost que acabam d'aprovar. Hem de treballar per aconseguir un gran pacte social i polític per l'educació. Hem de treballar per millorar l'accessibilitat i la qualitat de la sanitat. Com vos deia, tenim el repte d'un nou model de finançament. Hem de seguir treballant per canviar el model productiu. I des del cor, des del dolor que me fa veure la xacra que pateixen les dones, hem de treballar per totes aquelles que encara lluiten per sortir d'una situació precària, o el que és pitjor, d'un maltractament o situació de violència. Per això ja hem posat en marxa la llei d'igualtat, per garantir una vertadera igualtat entre homes i dones. I tot fet des del diàleg, escoltant a les persones, escoltant a tu. Perquè, sobretot, som un govern obert, que fa política amb tu, des de la participació, des de la capacitat de dir que ens hem equivocat quan ho hem fet. I et vull anunciar avui que fem una petita passa més en la voluntat de ser un govern al servei de la gent, al teu servei. Aquí tens la Llotja de Palma. Ja és un edifici que pots visitar quan vulguis, amb la teva família, amb l'escola, amb els professionals del teu sector. Des de ja mateix pots venir i entrar quan vulguis. És patrimoni públic i volem que sigui patrimoni de tothom. Mira, aquestes festes també han estat especials. Segur que has parlat més que mai de política durant els dinars i sopars. Jo som tan conscient com tu del moment que vivim i del que la majoria de vosaltres demanau. Estar a l'altura de les circumstàncies. El diàleg és el camí després de les eleccions i estic segura que només per la via del diàleg arribarem a un nou pacte de futur per fer de la nostra societat una societat millor. Aquí anem a bon ritme, a bona velocitat. Tenim clar on volem anar, a unes illes més justes, on tothom pugui complir els seus somnis. I els somnis que tenim són una bona educació pels fills, una feina i una vivenda digna, una bona sanitat i un model de creixement sostenible a l'altura del segle XXI. No vull acabar sense desitjar-te un feliç 2016. Espero que l'any que ve puguis estar amb els que més estimes, que estiguis bé i que sigui un bon any per tu. D'aquest darrer desig, per la part que me toca com a presidenta del govern, cada dia dels pròxims 12 mesos treballaré intensament per fer-ho possible. T'ho asseguro. Bon any i bones festes.